El dia més esbojarrat de l'any arriba aquest cap de setmana a la comarca. A la capital vallesana, la cercavila infantil serà dissabte a 5:45 de la tarda. Començarà a la plaça de la Corona i arribarà a la plaça de la Porxada, on tindrà lloc el ball de disfresses infantil. A les 7 serà el moment d'acompanyar en Carnestoltes de tornada al Palau de Can Solda. La tradicional rua de carnaval pels carrers de la ciutat serà diumenge a les 6 de la tarda, amb sortida al carrer de les Tres Torres i amb arribada a la plaça de la Porxada. També serà diumenge la rua de carnaval de Cànoves i Samalús. Començarà a les 11 del matí a l'escola a l'Estelada. Des d'allà començarà la desfilada fins a la pista coberta de Cànoves, on es farà l'exhibició de les comparses i després l'entrega de premis, que acabarà amb dinar popular i DJ. A Caldes de Montbui, el carnaval s'ha traslladat de dissabte a diumenge davant del risc de pluja. Començarà a les 5 amb el lluïment de disfresses a la pista esportiva del pavelló del Bugarai. Cap a 6:45 començarà la rua. A partir de les 8, altre cop al pavelló del Bugarai es farà l'entrega de premis i la crema del ninot. A la resta dels municipis del Consorci de BOTB, les rues de carnaval es faran dissabte. A les Franqueses hi haurà doble rua, una a Bellavista amb sortida a la plaça Major i una altra a Corró de Vall, des del carrer Migdia, totes dues a les 5 de la tarda. A Canovelles la rua de comparses serà a 6:45 de la tarda amb sortida i arribada a la plaça de la Joventut, on es lliuraran els obsequis i els premis a la millor comparsa i a la millor disfressa. A la Garriga, 10 comparses i prop de 830 persones desfilaran pel centre del poble a partir de 6:45 de la tarda, amb sortida des de davant del Teatre El Patronat. A la plaça de l'Església es farà l'entrega de premis. A Vigues, la rua començarà a les 5 a la plaça Miquel Bosch, s'enfilarà fins a la rotonda de Can Presseguer i tornarà fins al pavelló d'esports, on es podrà gaudir d'una xocolatada i del veredicte del concurs de disfresses. Diumenge serà el torn de Riells del Fai, on la cercavila sortirà a 12:45 del matí des del Centre Cívic i Cultural. I a Aiguafreda el carnaval es farà conjuntament amb el poble de Sant Martí de Centelles. La rua sortirà de l'Ajuntament de Sant Martí a 6:45 de la tarda i arribarà al Parc de la Plateria d'Aiguafreda, on es farà el lliurament dels premis.